de l'olivera Som aigua. hi ha un riu de paper, unes galtes color terra i un somriure d'argent. Som foc. Al país de les riberes hi ha un canyar sota els estels. Som terra. Un mural de fulles seques i a l'ombra d'un taronxer. Som tradició. País de l'olivera, Som música. país de l'olivera. Som història. I el país que dorm a l'era hi ha polsim de fruites velles. Som cultura. Tres sèquies arracades de cirera. El país de les teulades Som poble i som capital. arrapades a les cames, paroteja dins del cor. Potries, capital cultural valenciana.